Vinga, va. Som-hi? Jordi, bona tarda. Si et sembla, avui et començo a preguntar-te Toni, que és un dels noms de la setmana i ja s'ha fet oficial que ja forma part d'aquest Lleida. Parlaves de com havien de ser les incorporacions. És Toni Vicente, el perfil. Com anell al dit, no? Al final, el Toni és una persona que ho ha set tot amb aquesta casa. Va ser el capità en un moment també de veritat del club, el 2022, bandera del que era el futbol base llavors, no? Juntament amb Víctor Vidal, amb els que es van quedar. Em sorprèn en part que hi hagi part de la gent que tinc una mica de dubtes això, perquè al final jo crec que és un jugador que ens pot aportar moltíssim al camp, ens pot aportar moltíssim al vestidor. Amb la baixa d'Òscar, la figura aquesta del capità, d'algú que entén la casa, que entén el club, el Toni això també ens ho pot fer. Encaixa a la perfecció amb el que és el nostre context econòmic també d'aquest any. Coneix el grup, coneix la categoria, ve de jugar, no tot el que li hagués agradat, però ve de tenir ritme, no és un jugador que vingui d'estar parat. Ostres, nosaltres ho vam dubtar a zero. I per mi el Toni és un fitxatge de luxe per nosaltres amb aquestes alçades. Pel nostre Lleida, amb l'ecosistema que tenim, és un fitxatge de luxe. Sí, intentarem treure-li tot el suc que puguem, tot el rendiment que puguem. Ell està amb una il·lusió que se mor, com un nen petit, té moltes ganes de jugar també, de fer-ho com a local, per una mica retrobar-se amb la gent de l'afició, amb la gent del Lleida, i la gent ha de tenir zero dubtes sobre ell, al contrari, de dipositar-li la mateixa il·lusió que hem dipositat amb tots des del primer dia. Ell és del Lleida, ho ha estat sempre, al final cadascú tria el camí que pot, quan pot, les circumstàncies laborals, perquè al final ho fan per feina, són les que són. Ell va trepitjar i jugar a l'Atlètic Lleida, igual que ho va fer a Eivissa, igual que ho ha fet a Mollerussa, però casa seva és aquí i nosaltres encantats de tindre'l i ell encantat de formar-ne part. Te faig una més sobre el Toni, parlar amb ell i ell em deia vull tornar a gaudir del futbol. També agafant el que tu deies, al Toni se li pot donar aquest rol de líder del vestidor. És que ja ho ha set. És que el Toni ha liderat aquest vestidor i aquest grup a una categoria més. Sí? Per circumstàncies, perquè en aquell moment el club, pel que vulguem, però ell ja ho ha fet. I jo crec que es mereixia aquest tornar a casa i aquesta altra oportunitat. Jo el Toni és un jugador que sempre he tingut devoció per ell. Ja quan a Mollerussa, abans que ell marxés a Eivissa, el teníem quasi a punt de presentar, però al final va sortir una oportunitat de segona ref que ell la va triar a darrera hora, però vull dir que és un jugador que sempre ha set del nostre grau i que penso que ens pot aportar moltíssim en el domini, en el control del joc, en el saber estar al terreny de joc, en la pilota parada, en el lideratge, no? En la serenor que té també quan juga, donar aquesta pausa també en pilota, per això dic que super contents. Et pregunto una mica més en general per l'equip, no sé com està, suposo que la setmana passada va ser una de moltes emocions, molts partits, també el tema de l'Òscar al final, no sé si és una setmana una mica de tornar a la normalitat de tots els aspectes. Sí, ho has dit molt bé, és una tornada a la normalitat perquè també amb el viatge a Vilassar setmana, dos resultats dolents encadenats, tenia ganes de fer-ho molt bé per l'Òscar i per la nostra gent i per sumar 3 punts. El dia del canvi de dret, però ens trobem amb un aiguat que tampoc ens l'esperàvem i no som capaços de fer el gol, tot i haver tingut quantitat d'ocasions. Una mica de pit stop, de tornar a fer una setmana de 3 dies d'entrenament normal i confiats que anirem a tornar a competir al màxim nivell. Però és veritat que és un partit molt complicat, ells amb el canvi d'entrenador, amb Paje d'entrenador han fet 7 punts de 9, ho estan fent molt bé, han canviat una mica també el paradigma, el model, intentar ser més resultadistes, típic del míster, del Raül, i que ja el coneixem, però nosaltres hem d'intentar anar allí a intentar sumar per seguir amb aquest decalatge positiu en relació a la primera volta. La primera volta portaríem 0 punts, a veure si amb el puntet de canvi d'alet i el que puguem treure d'això podem seguir escalant posicions. Ho vas dir que sobretot el dimecres després de Vilassar, perquè es venia 2 partits a fora, també parlant del retorn al camp d'esports, d'aquestes sensacions a fora en comparació amb les sensacions del Lleida a casa. No sé si és un dels objectius de cara a Tona. Sens dubte, jo els hi vaig dir ja a l'entrenament del dimarts, al principi de la setmana, que hem de ser capaços
de reproduir els partits que estem fent a casa com a visitants. Està clar que nosaltres a casa ho estem fent molt i molt bé perquè també jugar davant de 2.000 persones sempre és molt més fàcil i la gent ens empeny i ens ajuda, però hem de ser capaços ara això de fer-ho fora de casa, de fer un partit d'ofici, de deixar la porteria a zero. Volem recuperar les sensacions que a la primera volta quan vam anar a Gramenet, per exemple, un partit semblant amb aquests, no? A veure si som capaços de fer-ho. Ara just parlaves del rival, els últims partits van ser contra equips que tocaven molt la pilota, o comentaves que volen ser molt dominadors, ara ha canviat una mica a un estil diferent, no sé si us beneficia o no, o si almenys us canvia la planificació del partit. No, al final serà un partit dels de tercera ref, d'arromangar-se, d'un camp de gespa natural que amb els aiguats que ha caigut en aquella zona també i el que s'espera que caigui entre demà i demà passat segur que estarà fatalíssim. Un partit d'ofici, de guanyar duels, de no concedir per errades de bulto que diem, de guanyar la pilota parada i sobretot de no quedar amb un jugador menys, que són aquestes coses que limiten sempre les normes que diem sempre per guanyar partits en aquesta categoria. I jo crec que amb l'ABC aquest és amb el que hem d'anar a tornar a intentar sumar. Ja ha començat la segona volta, Jordi, però com que tu dèieu que la setmana passada va ser una setmana d'emocions i molt importants per l'Òscar, sí que ara pregunto ja, tenim tota la segona volta en normalitat, diumenge rere diumenge, quin és el full de ruta, quin és el camí? El de diumenge rere diumenge està per veure encara. Sí? Podria ser que nosaltres tinguéssim un partit amb la Gramenet amb dimecres, donat que jugarà la Copa Regions UEFA es jugarà dijous i la Federació envia un comunicat que donarà la potestat als equips que hi tenen representació d'ajornar el partit del cap de setmana i fer-ho dimecres, el qual no m'agrada gens, però ja que ha sortit el tema, podria ser que nosaltres haguéssim de jugar entre setmana l'altre partit encara. Però nosaltres, tret d'això, és el que diem sempre, no? Hem de ser fidels al que és ser molt competitius entrenant, perquè això és el que ens fa competitius els diumenges, la competició. Tenir cura de les porteries a zero, del treball defensiu, créixer des de la defensa. Quan ho hem fet l'equip, en els darrers 5 partits a casa ens hem encaixat un gol. Vull dir que agafar-nos les coses bones, que n'hi ha moltes, que estem fent bé, partint d'on partíem i venint d'on veníem. Sí, això per suposat. I sent conscients que queden encara molts partits, i jo sempre ho vaig dir, que fins que arribem a la jornada 30-31, tranquil·litat. Hem d'arribar a la 30-31 en disposició i que llavors de 4 o 5 partits que quedin, que n'hagis de guanyar 2 i un empat o 3, i ho puguis fer, i siguis capaç de fer-ho. Aquest és el Lleida d'aquesta temporada. Si pensem estar salvats la jornada 28 o estar lluitant per un altre objectiu diferent al que ho fem, és un error, i ho sabeu, vosaltres ho sabeu, la gent ho sap, perquè m'he encarregat de dir-ho i de repetir-ho per activa i per passiva, i perquè a més és el que veiem al camp cada diumenge, sobretot a fora de casa, que ens està costant més. És qüestió d'anar sumant punts i arribar a les 4-5 últimes jornades en disposició de salvar-te depenent de tu mateix. Aquest és una mica l'objectiu. Sí, el foc ha d'estar en això, en el final de temporada, perquè està la classificació molt igualada. Guanyes un partit o quasi l'empat es pot sortir, perds un pas últim, no sé si el missatge és aquest de no ens tornem bojos si guanyem un partit i ens veiem fora, perquè a cap d'una setmana pots tornar. Tal qual. Vam llançar coets quan ens vam veure fora del descens, la setmana que ja abans d'anar a Vilassar. A Vilassar no juguem, ens tornem a ficar al descens. Guanyem a l'escala, tornem a sortir, però després ens tornem a posar, tenim 2 partits. Per això dic que no hem de... Aquesta muntanya russa, que són d'emocions, a vegades el guanyar, perdre, nosaltres ens ha de deixar... Entenc que l'afició sí que ho visqui així, però nosaltres dediquem el mateix temps i el mateix treball a una setmana que guanyem o a una setmana que perdem, perquè al final el guanyar o el perdre o l'empatar és conseqüència del treball que hagis fet una setmana. Nosaltres hem de seguir treballant molt bé les setmanes com estem fent, preparant molt bé els partits, amb les sessions que tenim, que no són les que ens agradarien, al camp on ho fem, que tampoc és el que ens agradaria, però d'això ja no hem après, no ens hem de queixar, no val queixar-se, hem de ser forts, hem de ser durs com a roques, treballar molt bé les setmanes i preparar molt bé cada partit, com ho estem fent aquesta setmana en el cas del Toro. Repàs físic de com esteu, de jugadors que van tornar, com han tornat... Sí,
tenim el Guido que encara està de baixa, 1 o 2 setmanes més. El tema de Boaz és una incògnita cada setmana, perquè és una molèstia també que li va apareixent, li va marxant, l'altre dia va semblar que sí, però tampoc ho va fer al 100%. Els que el coneixem van veure que el dia del Candelet tampoc va estar al 100%, i és una que hem d'acabar de valorar. Per la resta, afegirem el Toni, el Rico ja l'han afegit, afegirem el Toni, doncs amb aquests hem d'anar. Jordi, jo volia preguntar per aquests premis que dona la revista Panenka, Sí. que han donat a la Lliga com la millor afició, crec que juntament amb Racing Santander, Mirandés i Bonic. Aquest sembla que reconeixement se li fa... Només que una revista del prestigi que té Panenka, no? Els que som seguidors del món de l'esport i fidels a l'esport, només que una revista com Panenka se'n recordi de tu i et consideri per a estar anomenada dins d'aquests 4 candidats, i amb aquests 4 candidats, com són Bayern de Múnich, Mirandés i Racing, per mi és un autèntic luxe, no? I diu molt de la salut que té aquest club, no institucionalment parlant, però sí a la grada, no? L'afició és el valor afegit que té aquest club, és l'ànima d'aquest club, i tant de bo és difícil que nosaltres puguem guanyar-li, no? I prendre un títol així a ciutats com Santander. Bueno, almenys només el fet d'estar allí presents i que la gent ho retuitegi i tal, ostres, això a nosaltres ja ens fa molt contents i molt orgullosos, perquè és el reconeixement que es mereix. Tant de bo n'hi vinguin d'altres, no? Però és un reconeixement a l'afició que ve cada diumenge aquí. Ficar l'altre dia 2.200 persones amb la pluja va ser una fita històrica, no? I jo crec que és molt bonic, és una situació molt bonica. Molt bé.